La capital del Baix Ebre, celebrada del 24 al 27 de setembre, les segones jornades turístiques, Tortosa és una ciutat que enamora per commemorar el Dia Mundial del Turisme. L'objectiu és donar a conèixer la multitud de possibilitats que disposa la ciutat, tant als mateixos tortosins i tortosines com a tot aquell que visite Tortosa. L'objectiu principal és donar a conèixer el nostre patrimoni històric, cultural i monumental des de la vessant turística. Més de 30 activitats seran les que tindran lloc durant el dissabte i diumenge, més una jornada tècnica ja més enfocada per als professionals. El cap de setmana està ple d'actes com activitats familiars, visites teatralitzades, navegacions per l'Ebre i tasques per descobrir i gaudir de totes les possibilitats que ofereix la ciutat. També hi haurà moltes visites, moltes d'elles també a la vegada teatralitzades per part dels Miquelets o trobades i topades per a descobrir el nostre patrimoni. Els actes que comencen divendres de tarda i fins diumenge compten amb l'aforament limitat i és necessari fer reserva per a poder assistir o participar. Les entrades ja estan a la venda al web de Turisme de Tortosa, on comença a descobrir una ciutat que enamora.